Le pied du lac d'Aude. C'était un enfant mystérieux qui vivait dans la nuit de l'eau. No sé tocar-la, però... Vaja, és que realment tu mira. Xavier, comença a escriure. Qui sap tocar la guitarra? Tampoc? Hòstia, una altra a la llista. No, si no podem fer palmes, eh? Tocar la guitarra. Després que vam acampar en unes tendes aquí al Coll de Pomorens i vam acampar aquí. No, aquí va. Aquí vam acampar, aquí vam fer l'altre. Si fos una estatut del 70. 30 anys enrere, tornem a començar. Descansi en pau. Va, vinga. Hòstia, tornem a començar. Tinc que haver portat un taüt així, i hem enterrat-lo aquí. Llibertat, amnistia, estatut d'autonomia.